Què tal? Quin dia més maco, eh? Moltes gràcies a la gent de la Volta que ens ha convidat. Nosaltres som Los Comino. La Volta va començar en el número 25, era l'antiga fleca a les Voltes. Això és un espai que era un antic garatge i vam haver de fer la llum nova, pintar-ho tot, terra nou, però ara clar és un espai de serigrafia. Això ara és un taller de joieria que ara encara s'està adaptant la Nuno. Aquí treballa la Marta Salvador, dibuixant. És una taula de dibuix que ens van regalar gent del barri. Això és el taller de fusta, que era un antic garatge. És tota a escala humana, aquest projecte. Aprofitem els petits espais que tenim. I el número 1, que és com l'espai que fem servir de botiga més neta, més maca, i hi ha un recull de tots els productes que fem tots. La Volta té dos objectius. Un és la dinamització d'un barri que havia estat molt actiu comercialment, socialment, i que era com un centre de trobada, era com un poble al costat de Girona. No? Llavors, l'altre gran objectiu, incubar projectes creatius de gent jove que dona una nova mirada a l'ofici. Llavors, per això ens trobem un cop al mes al mercat, que és on potser s'ajunten aquests dos objectius. Que lo saque será mi esposo. Son 5 los que han ido y ninguno ha vuelto. Cada mercat procurem reproduir el cartell amb serigrafia, si es pot, així més o menys veus com funciona la tècnica. Avui han arribat més paradistes, no? Cada mercat, cada edició va arribant gent nova i bé. Si mires el primer mercat que vam muntar, aquest, hi ha molta diferència, no? I que cada mercat anem afegint, anem millorant, a nivell tant de programació com de número de parades, no? Jo crec que avui és un molt bon mercat. Sí. A més, el temps sempre ens acompanya a nosaltres. La volta són 3 moviments que s'expliquen amb una mà. O sigui, la volta és la volta catalana, la volta de fer la volta i la volta de donar la volta. I sí, són 3 gestos habituals en català. La volta i la volta.